Una vegada estic agarrat a la corda... Alça't els pantalons que me l'ensenyes tota la dutxa. Així n'engrepio les mans, però jo no en salti. Que no és molt agradable. Què? A mitjà camí. Mireu pa amunt i veureu la dutxa. Un euro pel club. S'admitissen bitllets de 5, Vols que vagi el millor de vosaltres dos? No sé, va ser jo. Vol que es diguem en la... Recte per allà, Jordi, per A la dreta, a la dreta. Vol anar per allà, per allà. Mira, la princesa te tocó. Ya, primero plumatos, es un poco. Para ser la primera, nosotros plumeta. Que se hace la ceremonia. Mira que les doy. Cáguete en la mano y yo tampoco. Yo le doy. Yo no la pude. Ahí van a ser unas cosas. Ahora que vaya a la vuelta, Si quiero.